Hola, molt bona vesprada. Gràcies per estar ahí un dia més acompanyant-nos quan arriba el de magazine a Telefsafor. La televisió de Gandia i la comarca, ja saben, la millor perquè és l'única televisió que oferís en alta qualitat d'imatge. Emitim en HD i també poden acompanyar-nos, estiguen o no, no estiguen, a través de la web telefsafor.com. Es posem mans a l'obra. Estem així en l'hotel RH Bairena, en l'espa de la platja de Gandia i tornem a estar en la part superior, en la terrassa que està tancada, però la direcció de l'hotel en Bea Martínez ha tingut el detall d'obrir-nos les portes d'esta terrassa per a aprofitar-la. Avui anem a parlar de dues qüestions perquè en la segona part del programa els anem, anem a entrar al detall d'aquest programa nou que hem estrenat en Telesafor que té a les falles de Gandia concretament com a protagonistes. El casal en Telesafor i clar, en parlar de falles i en parlar de, de Telesafor Así en casa, tenemos aquí será el pregoner de Les Falles de Wine del 2022. El nuestro compañero, José Vicens es el encargado de conducir este programa de El Casal. En pero avance. Vamos voy a hablar de música, de música y de una persona que está formándose, continúa formándose pero a ser artista, artista en letras mayúsculas. i que toque diversos palos, que solen dir en aquest camp. No? Fa un any ja parlarem amb ella. Té 20 anys i és de Gandia i continua formant-se. Se'n recorden de Sempiterno Piterno? Doncs bé, ara ha tret una, una nova peça musical frenesí. Així és que quan ens vam enterar li vam dir Clara Ramos, ¿por qué no vence a acompañarnos? Ya sí estamos antes, Clara. Muy buenas tardes. Muy buenas tardes. Bueno, un placer volver a vernos eh, un año, ¿no? Más o menos, porque fue Más hacia o marzo el año pasado. Correcto, fue en marzo y, y nada, otra vez aquí y con mucho gusto. Eh, y con ganas, eh, supongo, de seguir evolucionando. Eh, hablábamos hace un año prácticamente de ese tema eh, musical, eh, Sempiterno, pero tienes ya una nueva grabación. Ha pasado un año, sigues en la academia estudiando en, en Madrid, ahora hablaremos, pero esto no ha he hecho más que empezar, ¿no? Porque sigues en la academia hasta junio y todavía te queda mucho, ¿no? Por, por, por absorber. Correcto. Correcto, queda mucho camino. Creo que la música es un camino tan largo que nunca es suficiente aprendizaje y, y como tú dices, para absorber. Hay tantas cosas para, para aprender de, del mundo. ...que nunca, su, nunca será suficiente... ...por mucho que yo termine ahora... ...este año la academia... ...voy a seguir formándome en la música... ...sea en Madrid, sea en Valencia, sea donde sea. Ah, eh, después de... ...durante todo este año ¿no?... ...el balance que haces de, de tu estancia... ...en esa academia que todavía continúa... Eh, ...¿qué balance haces?... ...¿es lo que te esperabas?... ...¿es mejor de lo que te esperabas?... ...¿le vas a, sacando provecho cada día más? Pues la verdad que es... ...una vida como yo me la esperaba... Una vida sin parar, sin tener un minuto de descanso y, de, y decir, venga, voy a dedicar un poquito de tiempo a mí. Pero bueno, al fin y al cabo creo que es tiempo invertido en lo, que, en lo que yo quiero, que es la música. Así que sí, para mí es lo que yo me esperaba incluso mejor, porque cuando conoces a la gente, ya no hablo solo de los profesores, sino de los compañeros, estás formando una familia. Entonces es, es siempre mejor. Y claro, compartir el día a día. Correctamente. Eh, que eso es importante. Sí, sí. Que haya buen rollo, buen, buen ambiente. Sí, sí, por supuesto. Eh, bueno, vamos a decir, eh, todavía no he dicho, que vamos a escuchar completo ese single Frenesí eh, con tu voz eh, también. Voy a pedirte dentro de un ratito, de momento voy a dejar que vayas calentando <laughs> vale, la vale. voz, charlando, para que en directo también... Nos cantes un extracto ¿no? de, de ese frenesí. Por supuesto. Eh, ¿Frenesí cómo surge? Coméntanos, háblanos de, esa, de ese tema. Pues surge en, una, en un microabierto, en una sala, que la gente simplemente va allí y canta sus canciones. Yo habituaba a ir todos los miércoles, se llama la sala del Búho Real en Madrid, Ajá. y es muy conocida. Allí nacieron artistas como, por ejemplo, Rosalén. Y fui un día y no tenía nada, nada preparado. Y tengo un compañero mío que se llama Eric y me dijo, yo te presto mi guitarra, pero ahora mismo tienes que componer una canción aquí abajo. Y tienes que subir. Te lo prometo. Te lo prometo. En cinco minutos salió frenesí. Claro, se la enseñé a mi productor, a Kasem, y Kasem me dijo, Clara, esto lo tenemos que sacar. Y yo le dije, bueno, pues vamos a hacer magia, ¿no? Vamos a hacer magia. Entonces nace con una guitarra acústica en un escenario con... 20 personas sí. y fue el público el que decidió que se llamaría Frenesí. Yo no sé si, eh, ahora lo comprobaremos, si, si hablando de ese escenario donde surge esa canción, es, tiene un toque intimista. Es muy íntimo. Es... ¿De qué nos habla? ¿De qué nos habla la canción? De, del proceso que, que yo he tenido que, que pasar también, de todo lo que la gente te dice cuando decís emprender un, un viaje. Un salto tan grande de pasar de un pueblecito de Gandía a irte a la gran ciudad, a la capital de España, perseguir un sueño que es tan difícil y que nunca, nunca te van a asegurar tener el éxito. Ajá. Y habla de eso, de cómo una persona pues, se supera a sí mismo y hace pues lo que realmente la apasiona. Eh, durante este año, eh, ¿has tenido algún momento, de, desde la última charla que tuvimos, primera charla que tuvimos, ¿has tenido algún momento de decir... Buf, no puedo con esto. Tiro la toalla, recojo mis cosas y me voy. Nunca. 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 Estás segura de ti. Mucho. Bueno, eso es de, de, de alabar sí. que no haya ningún momento de nunca tirar la jamás. Toalla. Creo que si te va. Perfecto. Si haces un paso así, creo que lo tienes que tener muy claro y nunca tienes que retroceder hacia atrás. Siempre tienes que ir a más, pese a que siempre hay momentos que inciten a echarte hacia atrás y decir, bueno, pues me vuelvo a mi casa. Nunca. Yo siempre tengo que pensar en más, Ajá. siempre. Eso también supongo que porque hay mucha gente que te apoya. Por supuesto, sí, sí. Y siempre lo digo, es, es in, imprescindible, sobre todo, tener el apoyo de familia y amigos de más cercanos. Porque sin ese apoyo, una persona es cuando realmente se, se derrumba. Sí. Eh, Clara, frenesí. Bueno, por cierto, estamos hablando de, de sepiterno y de frenesí. Te marca tanto estos inicios en el mundo de la música que lo tienes tatuado. Correcto. Yo no sé si podemos, eh, eh, si podemos ver esos tatuajes o no. Nos quedamos claro, simplemente. Claro que podemos verlos. Bueno, yo te, te aguanto el micrófono. Eh, empezamos por, por Sempiterno, eh, que claro. es la, el, el tema por el que te conocimos. Eh, Muéstralo a, a cámara que se vea un poquito el Sempiterno. Eh, ¿Quieres que te acompañe para el resto de la vida? Por supuesto. Además también por el contenido de la canción. Correctamente, yo siempre voy a llevar esta frase que para mí es lo que mi padre es, entonces la voy a llevar tatuada hasta el último de mis días en mi piel. Mm. Semiterno. y también vas a llevar, a llevar tatuado para el resto de tus días el segundo tema que ahora vamos a conocer en breve, eh, frenesí, que lo llevas en el otro brazo. Correctamente, lo digo <laughs> en el derecho porque es la mano en la que escribo y decidí escribírmelo aquí. Mm. Perfecto, fantástico. Eh, bueno, te, de, te devuelvo el micrófono. Muchas gracias. Porque ahora ya queda menos para disfrutar de la pieza frenesi al completo de esa grabación. Pero claro, yo sé que tú eres una mujer eh, empoderada, valiente, un artista que te atreves con lo que te, te echen. De hecho, vamos a hablar ahora un poco de esa formación profesional eh, que estás realizando todavía hasta, hasta junio. Eh, el día a día, ¿cómo es? ¿no? Las materias en las que trabajáis. Nos puedes cantar algo en en directo sobre Frenzy? Por supuesto. Pues nada, el micrófono ya lo tienes, la cámara la tienes, así es que cuando quieras. My me Fantástico, fantástico. Yo aplausos nada de enlatados reales. Eh, bueno, todo esto en directo sin iTunes, ni sin ningún tipo de, de mezcla ah. ni arreglo. Eh, no todo el mundo se atreve a, a cantar, a exponerse en, en directo. No, la verdad que no. Y, y da pena porque hay mucha gente con mucho talento y por miedo a, al exponerse, mm. se quedan atrás. Y yo creo que si tienes un talento, tienes ah. que ir a tope con ello. Si, si la vida te, te ha brindado con esto, pues sí. a tope con ello. <laughs> bueno, eh, tienes ese don. Porque eh, hay, hay que haber, tiene que haber una base, ¿no? Eh, pero tú estás formándote, sigues formándote hasta junio eh, en una academia en la que aprendes el día a día es... Coméntanos. El día a día es, pues, de lunes a viernes, clases todos los días, desde clases de estar más teóricas, como por ejemplo, pues tenemos también baile teórico, danza, historia de la danza, también tenemos... Ahora exámenes de, de historia de la danza, se aprende muchísimo. También aprendemos también sobre las redes sociales, que quieras o no, el mundo de la fama, que es a lo que yo y todos mis compañeros aspiramos, es un mundo en el que tienes que tener muy interiorizado lo que significa estar expuesto a las redes sociales. Sí. Aprendemos también producción, es muy importante también que una persona conozca cómo se va a producir su tema y, y saber ya un poco lo que viene a ser. Las, las palabras más, más específicas y no decir contenidos ya no, no tan. Claro, saber lo que tú quieres, tener las ideas claras, que es lo que decimos aquí. De todo, ten, tenemos también teatro musical, ya que también es una formación que se centra en los musicales, nos da varias salidas, tanto en el mundo de la música, del baile, del teatro. En general aprendemos muchísimo de todo, porque tú no te cierras. Creo que en la última entrevista de lo que comentamos. Eh, tú no te cierras a ninguna de las disciplinas dentro del mundo del, del arte, de la canción, de la música, de la interpretación. Eh, la academia acaba en junio, eh, creo que me has dicho, y a partir de ahí eh, mmm, todas las cartas sobre la mesa. No hay ningún camino fijado. No hay ningún camino fijado porque la vida da muchas vueltas y nunca sabes qué es lo que te puede venir de frente. No sé si me voy a seguir quedando en Madrid y seguir mi formación, si me voy a dedicar 100% a a mi futuro si, si la vida me lo permite, si voy a tener que volver a casa y de a trabajar desde aquí en mi, en mi proyecto personal sí. o si me voy a tener que ir fuera de, del país, nunca lo sabes. Bueno, eso está por llegar. Sea lo que sea, nos enteraremos por porque supuesto. queremos volver a hablar eh, contigo para seguir tu, tu evolución. Eh, Clara, es un placer eh, volver a charlar contigo, ver que vas persiguiendo tu sueño, eh, que es importante, con la cabeza muy bien amueblada que eso también es eh, pieza fundamental en este en este mundo. Y nos vamos a despedir y vamos a dar paso al vídeo entero para disfrutar de esta pieza, Frenesí. Eh, una canción, pues eh, nos vamos a recoger un poquito para disfrutarlo. Y nada, Clara, eh, aquí estamos. Cuando tengas algo más que contarnos, ya sabes nos llamas a la puerta y la abrimos Muy gusto. muchísimas gracias Dan Daniela y a disfrutar de Madrid pues sí. tiempo para disfrutar también no allí en Madrid. sí sí por supuestísimo por <laughs> supuestísimo aprovechar el tiempo al máximo muchas gracias Clara gracias Un abrazo. a ti pues ahí está frenesí de Clara Ramos Talking about who I am is my way. They turn crazy enough to roll through this town, and she's like the only one that can make me feel like that. I'm gonna fly through these wastelands, and I'll be alone, no one else but myself. Don't call me, don't judge me. Just get me out of your mind. get me anem a parlar del pregó i de la crida fallera. La cita és el pròxim dissabte. Eh, la millor manera de disfrutar-ho en el directe, que farem així en Telesafor, a partir de les sis i mitja, més o menys, perquè a les sis menys quart hi seran fallers i falleres cap al Torrejó del Pi, que és el primer escenari. Hi ha dos escenaris, el Torrejó del Pi i la plaça Major. I allí estaran les càmeres de Telesafor per a que puguen seguir en directe tot el que passe. El pregó, ja saben, des de la part més alta del Torrejó del Pi i qui estarà allí, en lo alto del Torrejó del Pi anunciant ese pregó en el seu company, José Vicenç José, bona Hola, vesprada bona... <laughs> Bueno, preparat? Bueno, podem dir que més preparat eh, uh -huh. fins que no arriba el moment, crec que no ho assimilaré no? del tot però... bueno, eh, Calculem que cap a les 7 de la vesprada serà el moment en què tu començaràs eh, clar, bueno, m'han dit que tens que pujar unes escaletes per no. anar dalt del Torre del Pi. jo sí, no sé sí. si has vist ja l'escenari o, o no. A veure, jo, eh, precisament, el, el meu col·legi de l'infantesa va ser l'Escola Piala, ja me'l conec un poc, però sempre teníem un poc la referència de, de no poder pujar al Torre del Pi, perquè era un lloc eh, privilegiat i com que no, no ens deixaven, no? Sí. I per fi, després de tants anys, podré, podré pujar ahir dalt en un lloc tan alelat i que, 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 bueno, que serà tan important en aquest dia del, Així del pregó, no? És. El, el text, eh, Jesús mm -hmm. Escrivà, l'autor autor del García, que escriu sí. el, el pregó, Jesús García, perdó. Eh, clar, mmm, ja saps per on va el text. Sí. Sí, de fet, eh, ens van reunir ell i jo perquè ell em va presentar oficialment el, el pregó, eh, sobretot per a perfilar un poc eh, la idea que ell tenia, eh, uh -huh. va un poc amb la meva personalitat, no? Sí. És complicat, com tu ben saps, que eh, acoplar un text a una persona d'una difer vessant diferent, és a dir, una persona més jove, una persona... sí, cadascú té el seu estil. El seu estil exacte. I ell ha, ha i ha fet perfectament eh, aquesta fusió de, de la vessant més eh, fallera i, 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 i acoplada un poc al meu argot més, més col·loquial o més tal vegada ah. més eh, personal, no? Eh... Hi, hi, haurà música, no? Eh, sí, hi, ha, hi, ha, hi, haurà música de, de, ta, de, de tabal, per supost, no anem sí, a desmarcar, sí, sí. no? Mm. No, no, jo no procedi si sí, sí, hi música, però sí que hi haurà la música tradicional valenciana que farà, per supost, el, colofó a aquest pregó. Mm. Mm. Bueno, eh, estem a dijous, eh, falta en dos dies estarem en directe. A partir de les 6 i mitja, eh, clar, eh comentàvem en, en membres de la Junta Directiva que el, el que és el contingut, que és, ni és mateixa, coneixen el contingut del, del pregó. No. Eh, però, no sé, tu ets el pregoner, uh -huh. eres company d'esta casa... Com comença, com continua i com acaba el pregó? Bueno, jo te puc dir, te puc avançar, que el pregó és similar a una mascleta. És ah. a dir, té el seu inici més, eh, més a poc a poc eh, exultant, amb, amb aquests trons un poc eh, que fan l'expectativa. Després ve la base de, de lo que és la, la mascleta, no? que és un poc el rebombori de, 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 de 75 aniversari tan especial de les sí. falles que complixen aquest any de la Federació de Falles i, i per suposat, la part final, no? el, el tro final que és un poc la, la personalitat que, que, me, que jo li dono un poc a aquest sí. pregó y que pensé que es un mensaje muy enrique enrique enriqueidor Sí. bé, per a, per a la gent que, que està i baix, que ens veurà a través de la televisió i mm. que s'impregnarà un poc de, de la festa, de la tornada a, a les costums falleres després de, del que hem passat i que segur que va ser una, una festa increïble i que sí. anem a viure. hi ha, hi ha molta gana, la gent té, té molta mm. gana de, no, de, de recuperar aquesta certa normalitat, encara que eh, també la, la junta directiva, l'executiva, mm. eh, té molt de treball, no?, organitzant les hores, sí. el desplaçament de cadascun dels fallers falleres per a que respeten aquestes mesures de seguretat eh, però hi ha molta gana que, que arribe i allí estarà el desplegament tècnic d'aquesta casa de Telesafor, els companys treballaran de valent tècnics eh, per a que arriben totes les imatges, primer des de seus peus del Torrejó del Pi, després des de la plaça Major amb la crida. Eh, jo estaré en la plaça Major i el nostre company Marc Oliva mm. estarà als teus peus allà en <laughs> Torrejo estarà... al Torrejó del Pi fent <laughs> entrevistes. I, I ja després per a, per a veure i escoltar íntegro Total, tot pregó. ...si es que un momento, un momento muy, especial. Mm, no le eh, bueno, tenemos una promo. ...tenemos eh, la promo del pregó y la crida así entre el Ahí está. es fa saber amb permís del senyor alcalde, president de la Federació de Falles i Falleres Majors, que el dissabte 5 de febrer, a les sis i mitja de la vesprada, que les afore metrà en directe el pregó i crida 2022. Esta de no falches plan. a Telesafor y Gaudéis del acte oficial del inicio de la Festa de Les Falles. En directo desde el Torrelló del Pie, El Pregó. Y Just Express a la Plaza del Ayuntamiento, La Crida. Comienza la festa a la televisión de Gandía y Comarca. Y en alta definición, HD. Y per streaming Telesafor.com. Bueno, ahí estaba, ¿no? El, el anuncio. Para que no se parezca ninguno. A partir de las 6 mes o mais, estaré en directo en Telesafor y per streaming en la web telesafor.com. Estiguen o no me pueden seguirlo. Telesafor, Falles el casal. Sí. El programa que ja va la cosa... Teníem ganes d'un programa de falles hacia Telesafor, feia temps que no el teníem i per fi ho hem aconseguit. Eh, gràcies a tot l'equip de Telesafor que, per supost, han fet un, una gran, un gran esforç per a que este programa estiga i present i que sí. ens dona aixa eh, finestra a, a, la informació fallera, és a dir, que, que tenia que estar. La informació fallera em refereix que als protagonistes de la festa, a la gent que treballa 365 dies a l'any, president diferents reines, càrrecs, eh, pirotècnics, músics, eh, artistes fallers, és a dir, tot el que engloba inclús la indumentària, el món faller, el món de la festa, per a no perdre els costums i per a que ens conten un poc com, com està anant, com està funcionant, com, com eh, va prenen forma a aquestes falles del 2022 i les del 2023 perquè el futur de les falles uh -huh. passa per supost per, per, tota, per tot aquest volum de gent que treballa incansablement cada un en el seu sector per a que la festa continuï. No? Mm. I volem, sí, és... volem saber. Es desplaceu fins al Museu Faller i mm. des d'allí feu el, el programa. No podia ser altre escenari que el Museu Faller, no?, per a parlar de falles. És un lloc que hem escollit per, sobretot per, per les mesures de seguretat. Crec que és un lloc sí. ideoni per a que la gent pugui sí. sí. ser sí. moltes sí. persones sí. parlant, sí. moltes sí. persones sí. dialogant sí. en totes les mesures de seguretat. Sí. És el lloc perfecte, sí. eh, crec que sí. millor impossible per a, a poder-ho sí. fer possible. Benvingut. I, bé, bueno, eh, hem fet algunes ja gravacions de programes per a que els presidents vinguin de, de les eh, diferents... Eh, Eh, comissions i, i de seccions. Comencem per la secció especial, després primera, segona, tercera i quarta, i que ens conten cada secció eh, com està confeccionada, eh, què li pareix, els pressupostos, eh, com veuen el futur de les falles, és a dir, moltes incògnites que els presidents dialoguen, eh, conversen i que a la cap de la fi pues, ens donen el seu punt de vista de, de qualsevol manera. També es pregunten coses molt eh, íntimes, personals, que, bueno, jo crec que el millor és que vegin el, el casal. El casal que se emet, recordes, dies, mm. hora Els dimecres i els divendres a les 8 i mitja de la nit, mm -hmm. i recordem que per estir en telesafort.com. Es, I sempre, tots els programes conforme van emitint-se, com la resta de la programació eh, està ahí, no?, en la web telesafort.com, es pot accedir i, I tornar a, ah, a veure ah, o si s'ha perdut alguno, en ese, en ese moment. Mm -hmm. eh, I a més, eh, en esta casa, Grupo Radio Gandia, Radio Gandia Ser, continuem amb les emissions fallides fins al 14 d'este mes de febrer. Mes de febrer, febrer. És... El dia 11, concretament, el dia 11 de febrer febrer és l últim, l el, últim, la última emissió. 11. Sí, 11 de febrer acaba acaba ja la, les emissions falleres que estan tenint una trajectòria eh en la trajectòria. La, la pandèmia no ha mermat les ganes de, de, de continuar fent eh, emissions eh, en les mesures de seguretat que, que han tingut. Eh, la veritat és que chapó per als fallers que han vingut a gravar a, a, la ràdio perquè han han segut escrupulosament eh, serios en este en este tema i han sabut eh, gravar de una forma eh, molt segura, sense ningú tipus de problema. Uh -huh. eh, evidentment no se pot fer la festa que es feia abans en no? les gravacions, però ho han fet molt bé i el nivell continua estant allà alt. Eh, moltes falles punteres que continuen mm. apostant per, per el premi de l'emissió que sabrem en eixos premis lliteraris. Mm. Ja veurem qui mm. s'aporta el banderí. Veure, la emissió fallera. De moment es disfrutem que també eh, es poden recuperar totes. Van quedant-se els audios en la web radiogandia.net. Ahí, tenen ahí també estan mm. totes les emissions que anem emitint en el test de Magazine de l'Oi por Oi Gandia dilluns, dimecres i divendres. Andrés. Ya para acabar, eh, el contenido de ese pregón uh -huh. es eh, pues, secreto. La gente está ahí eh, a la expectativa de, de Bore ¿qué pasa? Pero la indumentaria también. ¿Cómo va el tema del traje -de faller? Pues también es muy... <laughs> un... Tradicional, no, tradicional, tradicional. Tradicional. Eh, vas de estrena porque yo creo que era un día... per a fer la estrena de sí. Indumentària, crec que era un dia propici per a, per a donar-li un poc el joc al dia tan especial com és el dia del pregó. Ah. I me vestit de pregoner, simplement. Eh, mm, No sé, vosaltres eh, valorareu si vos agrada o no. Hi ha, hi ha, per a tot el món hi ha gustos, hi ha colors, cada un... Eh, però bueno, el, el, simple fet d'estar de, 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 de estar a gust en tu mateix, en el que dus, sí. en el que portes convençut, que t'agrada, que, que, que crec que és el, el traje típic d'aquest dia i que ah. hi ha que lluir-lo i disfrutar-lo en, en compartir-lo en tot el món. Mm -hmm. I bé, espero que vos agrade. Pues el, que, el que hi ha ja està, ja està Ja està. Analitzarem el pregó, analitzarem la manera de pregonar, analitzarem no la indumentària, però sobretot disfrutarem no? de tota la sí. festa que suposa el tret i sida de les falles de, de Gandia. Clar, donar les gràcies també a Jesús García per, per l'esforç que ha fet per escriure i ser pregó. I també eh, moltíssima sort a Clara i a Cristina, les dues falles majors que van a fer aquesta crida sí. tot seguit a la plaça de l'Ajuntament, una crida que també és molt important, que dona tret a les falles de, de Así la ciutat és. i que tret i sida a falles i que bueno, s'alegrarà molt Boreles... A ahí eh, mm. eh, yo tendré el privilegi de estar en ellas compartir ese moment, que segur que no vais a olvidarlo mai Bueno, a pues veure si podem entrevistar-te en algun moment. Entre segur, per crida, pues si segur. Podem, jo ho pues farem passar <laughs> a terra i <laughs> fem y... alguna <laughs> perquè per allà estarà Marc Oliva. Sí, sí, eh, tindré ganes tan, de parlar. Eh, Fer-te la, la xerraeta. Jesús de la sí. Sí. és de la teva falla? Sí, ell és de, la falla. sí, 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 es, sí, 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 es coneixem. Pregoner facta, i autor del pregó. Sí, la veritat eh, és que aquesta complicitat ha sí. sigut clau per a... Per a que el pregó isga, com, com ha dit, que tinc que eh, la, la potestat de dir que és un gran pregó, és a dir, eh, ha fet un esforç grandíssim i te puc assegurar i t'avance que és un gran pregó i que aneu a estar molt contents, segur. Perfecte. segur Ho Segur. I tot a on, així entre les afons. Tot. José Vicenç, gràcies. Eh, es veiem més dissabte, es veiem en el programa Faller d'esta casa El Casal i continuem disfrutant de les emissors falleres. Falles a tope. Falles a tope. A faller. Fins a dissabte. <laughs> gràcies, adeu. Gràcies. Posem ja el punt i final. Prenguem bona nota el pròxim dissabte a partir de les sis i mitja, més o menys, en directe, així, en Telesafor i per streaming, en la web telesafor.com. Si és que estiguen on estiguen, poden disfrutar-ho en alta qualitat d'imatge en HD, en Telesafor, a partir de les 6 i mitja. Pregó i crida. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim programa.